10.45 d'aquest matí ha acabat aquesta primera assemblea, la del matí, n'hi haurà una al matí i una a la tarda, perquè per horari de treballadors no hi poden ser tots. Aquest matí ja hi ha hagut les primeres mesures, ha sigut una assemblea que ha durat un parell d'horetes, hi ha hagut també parlaments de diversos treballadors que han exposat no només el conflicte que tenen amb TMB, sinó com eh, veuen ells la seva professió, en quins problemes es troben, i ha, ha servit també d'ús intern a eh, a aquesta convenció que han fet els treballadors del metro, i de moment us podem dir que aquest matí, insisteixo, només és la votació d'aquest matí, ja s'han proposat quatre jornades de vaga, que serien el 30 i el 31 de maig i l'1 i el 2 de juny, a falta de la votació d'aquesta tarda. Nosaltres tenim el plaer de comptar amb l'Òscar Sánchez del Comitè de Vaga. Moltes gràcies per atendre's, Òscar. A vosaltres el 30, 31 de maig, 1 i 2 de juny serien, de moment, les dates que teniu eh, votades aquest matí, aquesta primera eh, conferència que heu fet, però a falta dels de la tarda. Sí, molt bé, com bé dius, eh, l'assemblea del matí, de totes les propostes que hi havia, s'ha passat de votació aquesta proposta, de quatre dies d'aturades parcials, el 30, 31 de maig, 1 i 2 de juny, ha sortit aprovada amb molta majoria, quasi per unanimitat de l'assemblea, ara queda esperar l'assemblea de la tarda, en veure la votació i les propostes que hi hagin si ratifica també aquesta mateixa proposta, es convocarà formalment quatre dies d'aturades parcials a finals de maig i començaments del juny. També s'ha dit, tot i que sé que és d'hora, però ho hem de comentar als espectadors, aquestes serien les propostes de maig, que són les que teniu més imminent, però que si TMB segueix amb les negociacions bloquejades, s'allargaria un o dos mesos més aquestes jornades de vaga i podria afectar esdeveniments com el Sónar o com Sant Joan. Sí, s'ha debatut en aquest aspecte, nou calendari per al mes de juny, s'han valorat diversos events, diversos calendaris per fer aquestes mobilitzacions i aturades, la campanya electoral, diversos termes, eh, però al final hem votat només aquesta primera eh, tongada de mobilitzacions i s'ha quedat que al començament de juny, si la situació és la mateixa, si l'alta direcció de metro no s'asseu a negociar, si continuem bloquejats, si l'Ajuntament eh, per la Mercedes Vidal no té cap intenció d'intervenir en aquest conflicte, tindrà una assemblea a començaments de juny per fer un nou calendari d'aturades. Parles de la no intervenció de la Mercedes Vidal com a cap de TMB i heu parlat en diverses ocasions en aquesta assemblea de que les negociacions estan molt bloquejades i que potser ja heu de fer un pas més i anar cap als partits polítics perquè si no, per moltes jornades que feu, la negociació no avança. No, així si ho hem fet ja, s'han fet moviments. De fet, clar, hem, de tenir, hem de tenir present que la nostra empresa té responsables polítics i té una responsabilitat i una capacitat d'actuació que les d'ara no estan exercint. En primera persona, la Mercedes Vidal, com a presidenta de TMB i d'altra banda la resta de l'equip de govern de l'Ajuntament. Nosaltres que hem fet és demanar reunions a tots els grups municipals per parlar d'aquest tema i veure quin marge de maniobres té des de l'Ajuntament, des de tots els, els grups municipals de l'Ajuntament, i hores d'ara hem tingut ja diverses reunions, s'han fet moviments, ens consta que hi ha ja convocada una comissió extraordinària a l'Ajuntament, eh, tindrem reunions la setmana vinent i ens han contestat tots els grups municipals, a excepció d'un, Barcelona Comú, hores d'ara no ha contestat aquesta petició de reunió. Amb la resta ja hem parlat amb alguns, parlarem amb amb altres, I ens consta, ja dic, que a nivell política municipal hi haurà una comissió extraordinària on es preguntarà a la mestressa Vidal, eh, d'entrada, per què no està intervenint en el conflicte i què es pot fer per acabar amb aquest conflicte laboral. Uh, per representar també una mica l'opinió de l'altra part, el Mercedes Vidal diu que a nivell de sous potser sí que seria el punt de màxim conflicte, però que el contracte ja tindria un petit borrador, un petit esbós de per on es podria solucionar un cop es tingui la mesura dels sous. En quina situació es troba aquesta negociació? Sí, per aclarir, en quant a la precarietat, que era la nostra primera reclamació en aquest sentit pel conveni col·lectiu, és cert que hi ha un borrador que està consensuat entre les dues parts. Eh, no és el que nosaltres ens agradaria, lògicament, Eh, però és un borrador que està consensuat. El que passa és que l'empresa es nega rotundament a aplicar aquest acord en contractació des de ja quan és una necessitat de l'empresa, del dia d'avui, no, des de fa ja molts mesos, i el que fa és eh, segrestar aquest borrador i fins que no tinguem un conveni complet l'empresa ha assignat no vol aplicar aquesta mesura, que és només que no es continuï perdent plantilla a metro, que cada vegada que hi ha una jubilació hi hagi una nova incorporació d'una persona al 100%, només això. Molt bé, doncs, Òscar, seguirem atents a noves vagues que pugueu fer i a la resolució d'aquest conflicte quan es produeixi. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, així estan les coses al metro. Seguireu informats en els serveis informatius a l'edició de les dues.